Fa 2 anys en David va conèixer l'Anna. I la sorpresa? I de seguida va saber que estaven predestinats. Quiero que vivamos juntos. Jo no puedo, Yo vull conviure. però jo vull ser lliure. A seguir camins diferents. Ara, el món ha canviat Pese a las declaraciones del presidente Rajoy insistiendo en que la consulta es ilegal, los datos indican... i qualsevol cosa sembla possible. David? Hola, ¿cómo te va la vida? L'Anna i en David disposaran d'una sola trucada ¿Has votado ya? per esbrinar què senten l'un per l'altre Aún no sé lo que me dio. Ja, uno de tus impulsos. i quan els importa el món que els envolta. ¿Me has llamado para hablar de política? A que tot això no us ho ha explicat l'Artur Mas. Ningú no va dir que no s'haguessin de fer sacrificis. El meu pare no va envair ningú, Anna. Només volia treballar. No gosis comparar-nos amb la dictadura, que per aquí vas molt equivocat. Hace 2 años que no nos vemos. Fue por videoconferencia. Técnicamente son 4 años. Espera, ¿Sí? cuando te dejé nunca me has preguntado por qué. Catalans in Love. Tota relació té dues cares. Tot conflicte té dues veritats. Cuando los datos son ya definitivos. Y yo respetaré lo que diga la mayoría. Què faries si la persona que amenaça el teu món Calla, no em diguis que t'agraden en Di Lucas. Ah, es broma. és la persona que estimes? Ja n'has vist prou. Ana, qué bonita está mi Ana.